confeti en lloc de pólvora. Els trabucaires de Cardedeu han optat per aquesta alternativa a l'hora de protagonitzar el pregó de Festa Major de la Vila, després que la subdelegació del Govern espanyol els hagi denegat el permís per disparar. Els trabucaires creuen que Estitlla de violent, un acte de cultura popular, i lamenten que pugui afectar altres colles. Segurament el que va passar fa un any tot el muntatge de la mentida que es va orquestar dient no sé què de quan era una completa bajanada al pensar que allò era un fusellament, tot això ha portat un procés de cara a qualsevol activitat. No només els trabucaires de Caradeu, també altres trabucaires d'arreu de Catalunya es troben amb dificultats perquè qualsevol acte de trabucaires aquí o, o, més enllà és vist com si fos un acte molt perillós i de gent violenta on no sabem ben bé què. A més, la colla demana que els trabucs deixin de ser considerats una arma i que, com altres països, siguin contemplats com a elements pirotècnics. La denegació del permís serà vigent fins al dia 15 d'agost, de manera que la colla ha demanat un permís adicional per poder fer salves diumenge. Dien que ha traslladat les despertades l'acte polèmic de l'any passat.